Bon dia a tothom i benvinguts un dia més a l'Uabecedari. Jo sóc la Cèlia Mayoral i pels que encara no em conegueu sóc l'encarregada de fer aquests vídeos que van sobre una lletra i cada lletra fa referència a un concepte universitari. Avui toca la lletra T, la T de teatre. Som-hi! La sala de teatre de la UAB la programen des de la Unitat de Cultura en Viu. Per entendre ben bé què és això, anem a conèixer el Jofre. Doncs jo sóc el Jofre i sóc l'encarregat de la comunicació de Cultura en Viu. La sala de teatre és un espai versàtil on els alumnes i la gent que forma part de Cultura en Viu i de les activitats que fem doncs desenvolupen totes les arts artístiques, des de dansa, música, també fem teatre i altres activitats. Mireu, ja hem arribat. Ara hi entrarem, però abans deixeu-me explicar-vos que aquesta sala es va inaugurar l'any 1997 i es va fer amb un espectacle de Pepe Rubianes. Actualment, al llarg d'aquests 25 anys, s'han programat més de 300 espectacles de dansa, música, i teatre, entre moltes d'altres coses. Un antecaballista roba tu amor en la puerta. Perquè us en feu una idea, en un curs acadèmic normal, és a dir, sense pandèmies ni coses d'aquestes, habitualment es fan entre 20 i 30 espectacles. Una de les persones que forma part de tot això és ell, l'Arnau. Hola, sóc l'Arnau Vidal, professor de l'Aula de Teatre, i aquí a l'Aula de Teatre fem cursos de teatre. Fem cursos d'iniciació, d'interpretació, fem cursos de teatre en anglès, fem cursos de teatre físic, fem cursos de veu i fem cursos de creació, que bàsicament el que és muntar un espectacle per any. Jo recomano a tothom que faci teatre perquè és molt divertit, perquè coneixes molta gent, perquè perds la por a parlar en públic i perquè fas teatre, que és un art molt xulo. Doncs jo, amb l'Arnau, m'acomiado de totes vosaltres. Ens veiem en un nou episodi d'aquest Uabecedari. Quina lletra ens esperarà? Quin nou concepte descobrirem? Ho sabrem en el proper episodi. Adéu!